Bon vespre, senyores i senyors espectadors. Una setmana més som aquí en el programa Sal i Llum. Vostès recordaran, els qui segueixen el programa, que fa un parell de mesos varen fer una entrevista amb el director d'Arts Antiqua, en Xavier Gelabert. En aquest programa, Petra Riera ens deia unes paraules sobre el que havia estat la història dels directors i del funcionament de la capella. Però aquest programa em va quedar un poc buit perquè varen fer menció d'alguns directors però no varen posar interpretacions. La Petra Riera té un arxiu bastant complet, en el que cap, dins unes dimensions modestes, de lo que ha estat la història de l'Arts Antiqua durant aquests 20 anys que enguany celebren. Per això em volgo fer un programa especial dedicat a aquestes obres que tenim gravades i que en Petra Riera gentilment mos ha cedit perquè ompliguem el programa d'avui. Petra, bon vespre, com estàs? Bon vespre, molt bé, gràcies per convidar-nos. Sí, nosaltres mos volem sumar en aquests 20 anys que vosaltres estàu celebrant amb molt d'entusiasme. Per això vol dir que mos parlassis una miqueta del començament d'Arts Antiqua i del primer director, sobretot d'en Martí Sáez. Com vareu enlaçar, diríem, el final de la capella clàssica o de la capella de Manacor, sí, en Arts Antiqua? Bé, jo al final de la capella va ser 86, perquè jo em vaig casar el 86 i el darrer any ja no hi vaig anar. I en Martí amb en Pep Ros, perquè llavors en Rafael ja s'havia desvinculat com a director titular perquè regentava el Teatre Principal de Palma, i llavors ells ho havien agafat. I sabeu que la cosa ja havia manquevat i tal, i un parell d'amics de la capella, entre ells en Martí, en Ferran, en Madalena Riera, en Maria Almés, varen dir per què no fèiem un cor de cambra nosaltres, els amics mateixos, i si faltava qualque element, varen anar a cercar-lo. I a mi me varen venir a convidar, perquè sí, ja estava desvinculada, te diré, perquè el darrer any no hi vaig anar. I així va sortir l'idea. Va sortir l'idea, sí. Bé, doncs, si t'apareix, anem a començar ja, perquè els nostres espectadors la volen sentir, sentir la música. Escoltar la música. Anem a sentir un moment del primer concert dirigit a l'any 87 per Martí Sáez. Santa Marta, Martín,
Bueno, des de logo no podem dir que les gravacions de llavors siguin sempre les qualitats actuals, però... No, nosaltres tampoc som els mateixos, És el que hi havia, no? Sí, és vera. Bueno, en Martí Sáez té una trajectòria musical, no? Ell sempre ha estat una persona inquieta i tal. Què coneixes un poc de la seva vida? En Martí és molt emprenedor. Jo crec que en Martí podria fer tot el que se proposés. De fet, el primer concert que vàrem fer amb ell, mira, era amb el pare Martorell, era una obra del pare Martorell, i mos acompanyava l'òrgia amb el Tesavi Biloni. Sí. Jo me recordo que vàrem fer un assaig general i va venir fins i tot el pare Martorell a escoltar-nos. Vull dir, és que no tenia res impossible i crec que encara era igual. Sí. Anem-hi-do, anem a escoltar una altra intervenció de la coral d'Arts Antiqua, dirigida per Martí Sáez, a un concert de Nadal de l'any 88. Això era així com sonava Arts Antiqua a l'any 88. Amb aquest concert volem desitjar, el primer de tot, un bon Nadal, esperam que sigui del vostre plaer, i me permetré, abans de cada cançó, fer com a mínim la traducció d'allò que sentirem. Crec que una part o una funció de les corals també és una funció didàctica, per pal·liar una miqueta el desconeixement que hi ha de la música coral. Nosaltres, en Arts Antiqua, aquest programa és tot de renaixement francès, i començàvem amb una cançó que se diu Mon cœur se recomanda a vous, d'en Orlando Di Lasso, i faré la traducció. El meu cor s'encomana a vos, ple d'avorriment i de martiri. No faceu cas als gelosos i permetiu-me que el manco vos digui adeu. Tu, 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 botessa la brida, tu, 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 a xaval, tu. Tu, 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 botessa la brida, tu, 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 a xaval, tu. A l'onzo ja l'enemi aproxa ses etanda, que sudà. A l'onzo ja l'enemi aproxa ses etanda, que sudà. Tu, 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 botessa la brida, tu, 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 a xaval, tu. Ja sonàveu bé, llavors. No. Sí. Bé, bueno. Va ser difícil el començament d'Arts Antiqua o no? No, passava molt de gust. Sempre hem passat a gust de fer feina i
Sí, no mos molestava haver-hi d'anar, sí. Sí. Ens ensais compareixien tots perquè... Sí, sobretot els començaments era, no fallava ningú mai. Eren quatre per corda i sempre hi eren tots. Sí. Bé, Idoi, seguint en la línia de Martí Sáez, que va ser el primer director, que va durar, m'apareix que des del 87 fins al 92, 93... 92 ja varen fer Neulàlia, per mi, el 91. Sí. Idoi, anem a escoltar un altre bocí de... de l'Arts Antiqua, baix de la direcció de Martí Sáez, amb un concert que vàrem fer amb Vivaldi. Sí, un monogràfic de Vivaldi, exactament. Que el vàrem repetir un parell de... Sí, aquest el vàrem fer amb aparèixer un parell de llocs, i de solista ja hi havia Eulàlia Salvanyà, que va venir de solista, i va ser aquí on la vàrem conèixer, i arrel d'això, llavors, ella va llevar la direcció quan en Martí se'n va anar. Anem a escoltar i d'un moment d'aquest concert d'Arts Antiqua amb música d'en Vivaldi. Vivaldi també és un músic extraordinari. Vosaltres heu tocat sempre, heu cantat molta música seva. Hem fet coses de Vivaldi, però bueno, a part d'aquest monogràfic no sé si hem fet moltes més coses. Sempre hem anat a música i pintura un poc més renaixement, també vàrem fer barroc... Bueno, un pot, es ventalla ja ample, en tant d'anys hem arribat a fer de tot. Bueno, com que mos queden altres directors a veure, hem de fer via si volem escoltar molta de música. Una de les darreres intervencions, la darrera intervenció d'en Martí Sáez va ser Simó Latort. Exacte, Anomenal Latort, sí. Anomenal Latort. Juntament amb Capsi Grains, amb música escrita d'en Martí, varen fer... Sí. Quin record tens tu d'aquesta obra? Jo, és l'únic que no he vist. Record que quan la vaig anar a veure me va fer plorar, m'ha agradat molt. Sí. Perquè és que no havies participat. No. Perquè havia nascut el nin, el meu fill major, i no podia anar als assajos. No havies participat. Sí. Supos que te va saber greu, no? Sí, però m'ha agradat molt bon heró. Sí. Sí. Anem a escoltar i d'un moment d'Anomenal Latort amb Capsi Grains i Arts Antiqua. Bye.
Bueno, acabam aquí l'etapa de Martí Sáez i anam a na Leonor Gómez Quintero. Sí, no, Leonor... Què recordes tu d'aquesta directora? Na Leonor va ser una directora circumstancial, perquè la vàrem anar a dir, per favor, vine a dirigir-nos un concert perquè no tenien director, però ella no volia ser la nostra directora perquè dirigeix la Coral de Cap de Pere, des de la seva fundació. I va dir, Déu, bé, jo vendré, però a més un programa, perquè vosaltres heu d'aprendre a dirigir, vos heu d'arreglar vosaltres i no sé què. I bé, i vàrem dir, bé, i vàrem fer només un programa amb ella i mos va treure les castanyes del foc en aquell moment. Sí. Tenim diverses gravacions d'aquest programa, aquest únic programa de Leonor. Únic, sí, també vàrem fer un programa. Que per cert era de negres espirituals. Sí, vàrem fer negres, unes cançonetes i mos va dir un parell de negres espirituals. Estava un poc divers el programa, saps? Era un poc, no era molt homogeni, però en negres espirituals era bàsicament la majoria. Tenim gravat aquest programa en distintes versions, hem procurat agafar, si mos ha pregut que estava millor. Sí. Anem a escoltar Ars Antiqua, baixa direcció de na Leonor Gómez Quintero. Senyores i senyors, estan veient vostès el programa Sal i Llum. Vos volem recordar que si mos voleu, se voleu dirigir a nosaltres, tenim un correu electrònic que és salillum@hotmail.com, que segurament el veureu diverses vegades que sortirà per la pantalla. Estem disposats a contestar allò que si pugui ser interessant per als nostres espectadors. Mentrestant, seguim aquí parlant amb Petra Riera. Petra, la història de d'Ars Antiqua és una història rica, que està plena de... Diversa. De diversa, sí.
Bueno, hem escoltat l'única gravació que tenim en Eulàlia Salvanyà, perquè és l'únic programa, vull dir, en Nelo Gómez Centeno, perquè sí. és l'únic programa que va dirigir. Sí. Després d'ella, hi va haver un interval d'en Pep Ros, sí. també, que va dirigir un parell de programes, però que desgraciadament no tenim res. No, Ventura el tenim gravat, però no sabem on és, l'hauríem de cercar. Sí. Després sí. d'en Pep Ros, qui va venir? No, després d'en Pep Ros, en els temps que a Manacor funcionava la Camerata Orquestra de Llevant, i també li varen dir a en Rafael Nadal, anem a veure si podien fer una col·laboració amb ells, sí. i van a fer una petita col·laboració, la veritat és que van cantar dues cançons, no me recordo ben bé, hi havia solistes també i això, tampoc no ho tenim arxivat en això. No, però bé, arxivat. També va ser una manera de no decaure, sap? Perquè el que ens interessava era no tenir un aletargament perquè si no sabíem que estàvem destinats a morir sí. i no volíem això. Claro. Sí. Fins que després va venir en Eulàlia, que havíem, ja bé, com he dit abans, sí. ho hem vist en Es Glòria, va fer de solista amb nosaltres i ens va dir, i jo no vos podria dirigir? Ens pensaven que anava de bromes, però anava de veres. I van començar a fer feina amb ella a l'estiu del 93 i van fer el primer concert en el desembre del 93 per Nadal. Sí. Quina música vau cantar en aquest primer concert? Aquest primer concert va ser música antiga, bàsicament. Varen fer cançons del Cançoner d'Uppsala, llavors es varen fer una ensalada de Mateu Fletxa, Arvell, i llavors es portava també un Regina Celli de Cererals, a doble cor, i després per mi hi havia un Villancico de Ripollès, també no ho record ben bé perquè no tinc que esperar mai ara aquí, però era una cosa a doble cor. Ella va convidar a 5 alumnes seus, juntament amb Maria Rosselló, que feren solistes i feien ells un cor i nosaltres l'altre, i va quedar un programa guapo. Sí. Sí. Anem-hi a escoltar un moment d'aquest primer concert d'en Eulàlia Salvanyà. Molt bé. Oh,
Bueno, després d'aquesta interpretació que hem escoltat d'Ars Antiqua, dirigit per Eulàlia Salvanyà, hi ha un aconteixement important dins la vida d'Ars Antiqua, que és sobre aquesta d'Enamora en el Festino. Crec que això ha estat un aconteixement important dins la vostra. Parla'm un poc d'aquesta obra. Sí. Bé, era la segona col·laboració que se feia en Caps i Granys, perquè després de l'Otard vàrem fer aquesta, però era molt diferent, perquè aquí vàrem haver de fer una combinació d'Amor en el Festino, que és de Biancheri, que és una opereta, i varen tenir ocurrències, Caps i Granys, de ficar-hi la Momeggia de Molière. I varen fusionar les dues coses i va sortir una cosa molt agradable i molt hermosa. Era molt difícil cantar Amor en el Festino perquè era una música molt difícil per moltes entrades, i això de fet sabeu que en Eulàlia mos en estava dirigint mentre ell actuava damunt l'escenari en altres. Sí. Vale, anem a veure un fragment d'aquesta obra, Amor en el Festino, de quin autor és? Biancheri. De Biancheri. Sí. Hem escoltat un fragment d'Amor en el Festino, de Biancheri, interpretat per Ars Antiqua, dirigida per Eulàlia Salvanyà. Després del període de Eulàlia, tenim una gravació feta per una directora que actualment pareix que dirigeix l'Arpa d'Inca, que és una Maria Magdalena Aguiló. Sí. Quin record teniu d'aquesta? Maria Magdalena també va venir forçada, perquè el seu home, que és en Mateu, cantava en altres. I ella dirigeix l'Arpa d'Inca i li van dir a Maria Magdalena, has de venir perquè no podem quedar sense director, perquè en Eulàlia llavors ja no podia seguir dirigint. I va venir i varen fer de 2 anys amb ella, o un almenys 2 o 3 programes. Sí. I aquest és el primer que varen fer amb ella. Aquest programa, la gravació que tu mos has facilitada, és el programa commemoratiu del 10è aniversari de la Fundació. Per tant, estem parlant de l'any 1997-1998. Anem a escoltar aquest programa que m'apareix que té un repertori molt especial. Sí, jo no me recordo molt bé quin era, però era... Era un repertori com impressionista, no sé. Sí, era un Regina Celli, llavors hi havia una Ave Maria molt hermosa, però no me recordo ben bé de l'autor, hauria de mirar els programes. Escolta'm un fragment d'aquest concert d'Ars Antiqua commemorativa des de l'aniversari. Estem parlant de l'any 1997-98. Santa Maria, Estrella Divina, mostra nostra vida per a Déu ser.
Estan veient vostès el programa Sal i Llum i tenim una conversa amb Pepe Riera que estem recordant el repertori de l'Ars Antiqua durant aquests 20 anys que enguany se compleix. Hem sentit Ars Antiqua en el concert commemoratiu des de l'aniversari. Després d'aquesta Maria Magdalena Aguiló, que va ser un pas molt, sí, molt curt pues d'això, tenim record de que hi va haver dos o tres directors, en Ricard Terrades, sí, que no tenim res gravat, però no, que mos parlàssim. Segurament sí que tenim gravat, però no sé on són els arxius, sí, sí, i segurament s'hi haurien de cercar. Però en Ricard també va venir, com que en Maria Magdalena és que no podia seguir, perquè no podia sortir dues cases, i en Ricard va ser també a instàncies de Neulàlia. Neulàlia mos va dir, mira, en Ricard sí que està disposat i podia venir, tal i qual, i en Ricard van fer molt bona feina també amb ell. De vés dos anys van fer feina fins que ell va agafar la direcció dels Blavets de Lluc, que és l'actual director, encara ara, dels Blavets. I després d'en Ricard Terrades, mos costa que hi ha un senyor que li diuen Joan Riera. Sí, també. Neulàlia ha estat, com sempre, després d'en Martí, la nostra mare, saps? Quan no han sabut una cosa, sempre hem anat a ella, a Neulàlia, i li van dir si ella podia tornar. Però ho tenia difícil, tenia moltes classes a Palma, i viu en Espondinca. I va dir, mira, però he fet un curs de... fa cada estiu un curs de direcció i tècnica i expressió, i hi havia un alumne que havia anat en el curs que li pareixia que sí que podia fer feina amb nosaltres, que és de Petra, nom Joan, Joan Riera, i va dir, per què no ho provau? I només varen fer un programa també amb en Joan, perquè llavors és quan que en Javier cantava amb nosaltres, i van dir, Javier, i per què no ja fas la batuta tu? I a partir de llavors... Sí, ja... entrem en el període ja darrer, actual, sí, d'en Javier. Sí. En Xavier és una persona molt preparada i que està fent una gran feina. Sí. Nosaltres hem gravat qualque cosa seva. Sí. Si t'apareix, vols que sentiguem, sí, un fragment d'un concert que vau donar en el desembre de l'any 2005, sí, ja estem dins l'època moderna, sí, que vau fer juntament amb l'Escola de Música. Sí, amb la coral de... sí, exactament. Perquè era una cantata infantil. En aquesta ocasió no dirigeix en Javier, perquè dirigeix el director d'escola de l'escola de música d'aquell moment, que és en... ja, tan aviat ho vaig a dir que no me surt. Bueno, bé. Violant, ara no me sortia. Sí, sí. En Albert Violant. I en aquesta ocasió va dirigir ell. I va ser com una simbiosi per fer la cantata infantil una col·laboració. Sí. Més que, sí. Molt bé, escolta'm, idò, un fragment d'aquest, sí, d'aquest concert. Sí. Thank you.
Aquestes darreres gravacions ja tenen una altra... Una home, són fetes vostres. Nosaltres posàvem la càmera fit per allà i sortia el que sigui. Vos hem pogut seguir sempre, o hem volgut seguir vos sempre allà on heu anat, perquè consideram que teniu la suficient qualitat com que mereixeu les nostres gravacions. Gràcies. Després, Xavier, li varen fer una entrevista amb ell, però jo m'agradaria que me parlasses un poc d'en Xavier com a director, perquè sí, té una manera molt, molt especial de... En Xavier és un perfeccionista, i a més, ell, com és molt bon músic, antes de sentir una cosa, sap com vol que soni aquella cosa, i sap com nosaltres podem sonar aquella cosa, perquè és molt conscient de les nostres limitacions, però també de les nostres possibilitats. I si surt, és a base de feina. Sí. Si hem de començar una entrada 4 o 5 vegades a un assaig perquè no entrem a l'hora, o un entra tard, o l'altre s'avança, és igual, les vegades que siguin necessàries. Sí. Sí, i l'evolució d'en Xavier també és impressionant, des de que, des primer, si mirant les primeres gravacions de quan va començar ara, ha madurat molt, ha progressat molt també en direcció. Ell, bàsicament, no ha estudiat direcció, perquè la seva formació és autor, o sigui, ell és compositor, però en la direcció i en la maduresa musical se nota molt, ho fa molt bé. T'apareix que escoltem un fragment del primer concert commemoratiu ja del 20è aniversari que estem celebrant. Sí, el vàrem fer des de desembre del l'any passat. Bueno, en el gener d'enguany. Sí, el gener el vàrem voler aprofitar, sí, ja fos 2007, exacte. Sí, sí. Sí. Escoltem un moment d'aquest concert. Sí.
Bueno, Petra, és hora d'acabar ja perquè el temps mos acaba. Sí. Si mateix volen dir que si qualcú té suggerències, propostes, dubtes o inclús crítiques del nostre programa, se poden dirigir a l'email que surt per la pantalla i nosaltres intentarem contestar el que mos, o sigui, considerem que sigui interessant pels nostres televidents. Acabant, Petra, la darrera època, què pensau fer, com pensau acabar? Bueno, ara ja tenim data de concert per pròpiament el dia que fa, bueno, el dia que fa 20 anys, el dia 25 de desembre, que és el dia de Nadal. Però el concert, en vez de fer-lo el dia 25, serà el dia 29, que és dissabte. Perquè com que el feim amb orquestra, els músics ho tenien un pat difícil. Vaig intentar demanar-li a en Xavier que m'adelantàs el programa, però no... Sí, home, el programa pròpiament... Sí, un poc, sí, tot no. Serà en dues parts. La primera part serà Ars Antiqua actual, que són els membres que cantam, i farem Sant Nusdei de Barber, amb el Barber, que és de Montsadajo per cordes, sí, i després l'oratori de Nadal de Saint-Saëns, amb solistes que són agafats mateixos de la mateixa coral, tret de n'Eulàlia Salvanyà, que vendrà també aquesta vegada com a solista, acompanyar-nos. I després la segona part és un poc més sorpresa, que només seran 4 o 5 cançons, però llavors sí que tots els que venguin ho veuran. Això tampoc no ho vull dir perquè en Xavier, com que no ho va dir jo, llavors que no m'arranyi. No vols passar davant. No. Molt bé, Petra, moltíssimes gràcies per la teva col·laboració en el nostre programa. No, moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos i sí que quedeu ben convidats tots a dir 29 a venir a celebrar amb nosaltres. 29, en quina hora? 20 anys. No ho sé, perquè estàvem pendents encara de xerrar amb el rector, amb l'Andreu Genovart, per saber si hi havia missa o no. Crec que no n'hi ha i crec que serà bé les 8 i mitja, perquè després em va equivocar que ara se pugui anar a sopar. Supos que més o menys, entre les 8 i mitja i les 9, crec que sí. Molt bé, idò, gràcies per tot. I per acabar, si t'apareix, podríem escoltar un moment de Requiem d'en Forer. Sí, és el darrer programa que hem fet ara per a Pasco. Sí, Arben, moltes gràcies. Molt bé. Idò, escoltem aquí el Requiem d'en Forer i aprofitem ja per despedir-nos de tots vostès, vos agraïm l'atenció prestada i vos convidam una altra vegada en aquest concert d'Ars Antiqua de dia 29 d'aquest mes de desembre i que serà, diríem, el punt final de la commemoració del 20è aniversari de la fundació d'aquesta coral manacorina. Moltíssimes gràcies una altra vegada per la vostra atenció. I la setmana que ve tornem a estar amb vosaltres aquí en el programa Sal i Llum. Bona nit.